Bon dia a tothom. Abans de començar, m'agradaria agrair a l'IDB que ens hagi escollit per representar l'institució i també fer de notar que tenim un blog per respiratori, que a mi sempre m'agrada que per al respiratori tingui paper dintre de tot el que és l'ICS. Us parlaré ara del que és la fibrogènesi pulmonar i del que estem intentant avançar en l'estudi del paper que tenen les cèl·lules i el paper que té l'espai extracel·lular, és a dir, el microambient on aquestes cèl·lules van creixent. Per què la fibrosi pulmonar idiopàtica? Per què estudia aquesta patologia? Fa poquet el doctor Barbé us ha ensenyat una patologia típica de via aèria, sobretot via aèria superior. Tot el que és malaltia intersticial, el que ve a referir-se és a la patologia del que seria l'esponja pulmonar, l'òrgan que fa l'intercanvi de gasos, aquella part del pulmó, de la via respiratòria que és imprescindible per la correcta ventilació i intercanvi de gasos. I això és el que seria histològicament un pulmó completament sa. És a dir, a la part distal de tota la via aèria tenim uns septes molt mínims, com veieu aquí, que separen el que seria un alveol de l'altre, és a dir, que si tot el pulmó en realitat és aire. I entre mig de cada alveol, de cada unitat funcional respiratòria, hi ha un mínim pas, hi ha una mínima paret que és intestici, feta col·làgena tipus 5, capilars, i mínims fibroblastes, mínimes cèl·lules que asseguren l'intercanvi correcte de gasos. Què passa en aquelles patologies intersticials que provoquen fibrosi pulmonar? Aquest espai que separa alveols, que com veieu aquí és mínima, i que assegura aquest intercanvi, aquest espai es veu mermat, es veu incrementat en la seva forma i en el seu contingut. No hi ha intercanvi de gasos, no hi ha una ventilació correcta, el pulmó s'encongeix i finalment aquell òrgan falla. És a dir, el pacient mor per insuficiència respiratòria. El paradigma, la malaltia més important, més rellevant en aquest sentit, és la fibrosi pulmonar idiopàtica, per diferents raons. Perquè, per una banda, és la patologia intersticial més freqüent en el nostre medi, en el nostre país. Per l'altra, perquè des que el diagnostiquem fins que el pacient es mor, passen només 3-4 anys. És a dir, té una alta mortalitat. Tots es moren. Com nosaltres diem a la família quan avisem de diagnòstica, per desgràcia la gent no sap què és la fibrosi pulmonar, saben que és un càncer, però no saben que és una fibrosi pulmonar. Quan parlem amb la família i amb el pacient, els diem amb molta cautela que la patologia que té és crònica, que no té tractament i que progressa fins que el pacient es mor. És a dir, els estem informant d'una patologia que és com un càncer sense quimio ni ràdio. D'acord? Llavors, per aquesta banda també és molt rellevant. Tercer punt, els pacients es moren ofegats, és a dir, es passen un any i mig abans de morir-se ofegant-se amb una qualitat de vida pèssima, horrorosa. I finalment, el més important i el més trist és que a dia d'avui no tenim cap tractament que sigui efectiu en termes de sobrevida ni de millora de qualitat de vida. En resum, com veieu, això és el que seria un escàner, perquè tingueu una idea, quan un pulmó és sa, tota la part, els dos pulmons són grisos, són negres, les parts blanques són cicatricials, és com si s'estigués formant una cicatriu dintre del pulmó, deixa el pulmó no funcional. Aquí veiem una necròpsia, ho teniu molt clar, és a dir, el pulmó perd la consistència, perd l'elasticitat i acaba sent un òrgan petri. I això seria el mateix, és un tall d'aquesta necròpsia, on veieu que els alveols, les unitats funcionals que veieu amb un pulmó sa, es perden completament. És a dir, no tenim cap espai intersticial entre alveol i alveol que sigui íntegre. Per tant, tota aquesta zona no funciona per l'intercanvi de gasos. Bé, la fibrosi pulmonar idiopàtica és relativament jove com a entitat diagnòstica. És a dir, l'any 2000, fa tan sols 11 anys, es marquen les pautes diagnòstiques per diferenciar aquesta patologia tan maligna de la resta d'intersticials. I comença a haver-hi un estudi fisiopatològic a nivell in vitro i en models animals que el que fa és que ens dona una idea de per què es dona aquesta patologia. Sembla que això seria un alveol, la part de dalt que teniu, seria un alveol on
possiblement una lesió que arriba a nivell alveolar, mata, fa apoptosi de l'epiteli alveolar, es disrompeix el que seria la membrana basal que separa l'epiteli de l'intestici i això provoca una cascada de mediadors profibròtics, afavoridors de la resposta fibrogènica, en contra d'una disminució, dels mediadors que afavoririen l'homeostasis, la reparació del teixit. Aquest desequilibri fa que l'intestici envaeixi la zona alveolar, s'incrementi la formació de proteïnes i cèl·lules anòmales dintre d'aquest intestici i es perpetua el procés per la mateixa secreció de les cèl·lules intesticials cap a l'alvèol d'aquests mediadors. Per tant, és una patologia que és secundària a una reparació anòmala epiteli mesenquimal i una cicatrització incontrolada i això provoca finalment el que és la fibrosi pulmonar. Tot aquest estudi es veu limitat perquè en realitat quan un estudia l'epiteli, estudia l'epiteli, quan un estudia els fibroblastes, estudia la part intersticial. Quan un estudia els mediadors, no s'estudia tots perquè un no pot abarcar amb tot. I perdem una cosa bàsica i és l'òrgan, és a dir, la complexitat de com està l'òrgan i com interactuen les cèl·lules entre elles, entre els diferents tipus de cèl·lules i també amb les proteïnes que hi ha al costat o amb la matriu on estan visquent aquestes cèl·lules. Llavors, a part d'aquest problema que detectem a nivell de recerca, ens trobem amb uns avenços. Sempre, els que fan càncer, sempre van un pas per davant de tothom, de tots nosaltres en recerca, i es dediquen a fer uns estudis molt interessants, sobretot la doctora Viss als Estats Units, sobre la plasticitat cel·lular. És a dir, s'agafa una cèl·lula mare, una cèl·lula pluripotencial, es posa en un medi de creixement i desenvolupa un tipus cel·lular sense fer res. Es posa en un altre medi de creixement, desenvolupa un altre tipus cel·lular. I és més, s'agafen cèl·lules diferenciades, patològiques, es treuen del seu medi, es posen en un medi artificial i deixen de ser patològiques. Això casa amb la nostra observació. Nosaltres treballem molt en cultius de cèl·lules fibroblàstiques, sobretot d'humà primàries, i el que veiem és que a partir de que traiem les cèl·lules del seu medi i anem fent tripsinitzacions, passos diferents, amb unes plaques de cultiu que són totalment in vitro i totalment artificials, aquestes cèl·lules perden una característica bàsica que tenen, entre cometes, de malignitat, que són l'alfa-semia, el ser miofibroblastes. Quan ja han passat molts passes, deixen d'haver-hi miofibroblastes i nosaltres no podem fer experiments a passes més de 10. Per tant, agafat tot en conjunt, més la gran virtut que tenim de poder fer enllaços amb altres especialitats, i ara, per exemple, l'IDBEI té un conveni molt especial amb l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, que és l'IBEC, on hi ha grans investigadors de diferents àmbits i diferents camps, el que es fa és intentar, on un no arriba perquè no en sap més, l'altre afegeix el seu coneixement i ajuda a poder fer efectiu alguna cosa que podria ser impossible d'una altra forma. I en aquest cas contactem amb el doctor Navajas, del Departament de Biofísica de l'IBEC, i a més interaccionem amb un altre grup de la nostra mateixa institució perquè ens ajudi a fer estudis de migració i de funcionalitat proteica. Per tant, ens plantegem un problema que trobem a la recerca i és que no tenim medi, no tenim un model per estudiar la relació entre la cèl·lula, el microambient extracel·lular i per tant intentem solucionar aquest problema amb dos grans projectes. Un, que es fan en paral·lel i aquestes són les dues persones que lideren aquests projectes. Un, el desenvolupament d'una matriu tridimensional endurida com passa amb la fibrosi per cultiu cel·lular, per cultivar dintre de la matriu cèl·lules humanes, no immortals, sinó primàries de pulmó. I la segona, que és, vale, fem aquesta matriu, intentem que sigui qualitativament i quantitativament el més similar possible a la fibrosi. Per això que hem de fer primer, un pas endarrere, mirar realment les proteïnes d'aquests teixits, qualitativament quina diferència tenen amb els pulmons normals i amb els pulmons d'altres patologies inflamatòries que no siguin fibrosi. Bé, la primera part, o la segona part, com ho vulgueu veure, per caracteritzar aquest perfil proteic,
el que vam intentar avançar-nos és a mirar les proteïnes més importants a l'hora d'activar una fibrogènesi en qualsevol òrgan o teixit. Vam avaluar teixit pulmonar de pacients amb fibrosi pulmonar idiopàtica, pulmó completament sa, de subjectes no fumadors, i altres patologies intersticials que són més proinflamatòries. Vam caracteritzar, per una banda, la matriu extracel·lular a nivell de diferents estudis, com veureu, i vam de que les proteïnes que més rellevants tenien, vam estudiar la seva funcionalitat a nivell de migració de cèl·lules. Això es va fer per diferents mètodes, primer per un microarray, per dividir o per determinar aquelles proteïnes que ens podien interessar més. Després van confirmar aquestes proteïnes per estudis de RT-PCR, van fer immunohistoquímica per determinar on estaven aquelles proteïnes i finalment hem estat fent els estudis de Western Blot per saber realment, semiquantitativament, les diferències entre uns grups i els altres. I finalment ara estem treballant en estudis de migració per assegurar que allò que estem estudiant té rellevància funcional. Com està la recerca amb malaltia respiratòria LIX? Si és que es poden fer coses per incrementar-la en aquests moments, tot i que l'escenari no sigui el més favorable. Aquest matí doncs, hem parlat de diverses coses. Hem parlat, per exemple, doncs de mostres, no? Què es pot fer en un context tan ampli com és l'ICS, doncs per que les mostres, els biobancs, siguin accessibles a tots. També hem vist aquest matí registre de dades, no? Hem vist que l'ICS té el 80% de la població catalana i, per tant, moltes de les coses que es fan a l'hospital entren també en relació amb la primària. Què es pot fer per compartir aquestes dates? I també, jo penso que hem vist un punt interessant. Aquest matí ho hem vist amb la presentació del Jaume Reventós, les possibilitats doncs, de fer coses que tinguin una repercussió doncs, patentable, una repercussió en la transferència de coneixement. I, per exemple, ja per començar a parlar, vosaltres dos heu presentat, sé que teniu els dos, iniciatives doncs, això, amb l'entorn de les modificacions doncs, de la veu o dels sons en relació amb l'apnea del son. No sé si això que una mica ja hem comentat abans podria ser una estratègia per intentar que els resultats de la recerca doncs, es repercuteixin, no?, en productes que a més beneficin els malalts. No? Jo abans que et veure, aprofitar una mínima al·lusió que he dit ara a l'atmosfera, que no sé com interpretés com antigenetista o antiestudi genètic o biologia molecular, aprofitant que també hi ha el doctor Gasull, dir que el primer biobanc de mostres respiratòries, o sigui, de mostres de pacient de patologia respiratòria, és nostre, a Catalunya i a Espanya. I tenim una... I concretament, la iniciativa aquesta del que s'ha elevat de, que, de lligar el SAP amb la mostra, això és una iniciativa nostra, de membres del nostre servei de neurologia. O sigui, per tant, que no, he volgut fer una mica d'ogro amb la però no sóc un ogro contra la biologia molecular ni per cas contrari. En relació amb això de la veu, jo sé que jo vull marcar que una exploració que nosaltres vam fer amb el doctor Fis, realment venia d'aquesta anècdota aquesta de que els mals diagnosticava per telèfon, però no és un mal sistema. I aleshores, i ells ara ho han passat al telèfon d'alguna forma, hi havia un projecte de fer-ho amb smartphone, no? I que és un projecte molt maco. La tecnologia no és la mateixa ara que la tecnologia que hi havia aleshores quan nosaltres vam fer el 91. De totes formes, Saos té un comportament especial. És a dir, el pes de l'obesitat, com tu has dit en un moment, Saos, el pes de l'obesitat és tan gran. Per exemple, nosaltres hi ha un estudi obesity, tenim un estudi obesity en què només amb el quocient de cintura cadera i amb cintura teníem una gran sensibilitat per saber els individus que tindrien o no tindrien. Aleshores, jo li veig un inconvenient a posar la veu al smartphone. És una mica, hi ha molts sistemes de diagnòstic, aquestes, en diagnostiqui si a mi fa una mica d'angúnia que la persona enroni davant de l'smartphone, no sé en quin idioma, si esteu fent en frase
amb lectura, però hi ha un problema també de la pronunciació de les vocals entre diferents idiomes. La O catalana ja no és la mateixa O que la castellana. I vaig anar a mirar perquè en un moment pugui funcionar com a crida d'atenció que sigui molt superior a que et facis el BNI, però això no és el que agrada, però que et facis el BNI, que et facis la lectura abdominal i tal. Ara, admiro, o sigui, això està claríssim, perquè si no semblaria, admiro absolutament que això s'hagi fet i que s'estigui fent i desitjo els millors resultats. Però en quant a l'utilitat clínica em fa una mica de moria, perquè poden venir molts mals a mi, i en Renat avui i m'ha sortit una veu de sleep apnea i que sigui que simplement estigui constipat i que tingui el nas tapat. Vosaltres teníeu una iniciativa, si no recordo malament, amb un spin-off de Girona, no? Sí, està finançat pel Carlos III, està en marxa, està en procés d'evolució, de recollida de dades, de validació de sistemes, i es tractaria simplement de tindre una aplicació o bé un servidor, tu envies la veu, ja sigui amb un smartphone o el metge de capçalera. Bueno, però no sé com acabarà, ni si després tindrà autoritat clínica, si ha que validar el procés, és un camí que s'ha de fer, però des de llavors la transferència està damunt de la taula. Però en relació a la pregunta primera que has fet, de com jo veig la recerca en pneumologia dintre de l'ICS, que és com tot. Si us fixeu en aquesta taula, hi ha el meu professor, amb el que jo vaig voler anar a fer la residència, i hi ha una resident que va entrar quan jo era adjunt. Per tant, hi ha pràcticament tres generacions. Aquí hi ha tres generacions, i això està molt bé. Un, dos. Aquí hi ha tres àmbits ben diferents, el tecnològic, el més clínic aplicat i el més bàsic. Per tant, home, toquem pràcticament totes les tecles i diferents perfils de professionals, no? Clar, per tant, la foto podria ser bonica, i és real, i això està aquí i és tangible. Clar, hem de millorar, i la millora fonamentalment és en complementar les deficiències que tenim d'estructura i de com navegar amb el que és la transferència, perquè és un mar on ens perdem, on necessitem, com deien aquest matí, doncs que ens portin de la mà i que ens diguin com ho hem de gestionar. I després, sobretot, i també s'ha fet referència aquest matí, a l'hora de lo que és el suport a la recerca clínica. Perquè a la que sortim de lo que podrien ser els assajos clínics comercials de la indústria, cada vegada és més difícil dur endavant recerca clínica, promoure recerca clínica, perquè és car i els mitjans que tenim en recursos humans cada vegada són més limitats. Aquests són els dos punts. Sí, jo volia fer un comentari. No, s'agrada, però igual t'ha tret la paraula. No, un comentari, i després ja no en rebo més. La malaltia respiratòria, l'EPO, per exemple, és la tercera malaltia que el 2020 s'accepta que serà causa de mortalitat per ordre. I en canvi, en quant a recerca, a fondos, d'obtenció de fondos, és la número 30. O sigui, per tant, hi ha realment una gran dissociació. El per què això passa, jo tinc les meves hipòtesis, però ara no les desenvoluparé. Però de totes formes, també que no caiguéssim al perill de la superrecerca. Tu, podíeu haver-ho llegit vosaltres, Thorax, si no ho heu llegit, mireu, agost, un article Besbo Renard, o Renard Besbo, en la que el títol és una lliura de curació és millor que la... No, sí, una lliura de curació és millor que la prevenció o alguna cosa així. El tanto. Les malalties respiratòries, moltes d'elles són previsibles des del punt de vista d'higiene, de preocupació i tal. I per tant, ull amb que desenfoguem amb la recerca. Hi ha un editorial, aquesta hipòtesi del Renari d'això, que és perfecte avui, en què acaba dient els drets de l'individu. Dret a que el govern no deixi fumar, dret a respirar aire pur, etc. O sigui, això ho hem de tenir present. Volies fer un comentari? Sí, sí. Jo, en la línia de Ferran, penso que fet tot en la...
Penso que té tota la raó en el sentit de que els que tenen més experiència, aquí ho veieu a la foto, nosaltres som més de la meitat joves, l'altra meitat són gent amb molta experiència, sèniors, que ens han pogut transmetre tota la seva, tot i que som un grup jove considerat com a recerca, però ells ens han permès fer aquest pas endavant i a més ens aprofitem d'ells de captar tota l'experiència que tenen. Aquí teniu el doctor Romero, que porta molts anys fent recerca i el punt positiu de molts d'aquests sèniors és que ens han ajudat a donar el pas d'anar fora, d'especialitzar-nos encara més, de tenir més coneixements que d'altra forma no haguéssim pogut tenir. Jo he passat molt de temps als Estats Units i el CAP amb el que jo estava allà em demanava si hi havia més gent del nostre, de la nostra zona, de Catalunya, que volgués anar allà, perquè segons ell som mentes barates, és a dir, som gent amb moltes ganes, que demanem poc i que tenim molta inquietud. Tota la gent jove, jo crec que, o la majoria, està molt intrigada en intentar aportar coneixement, no només llegir el que hi ha a la literatura. Llavors, jo he d'agrair a la institució tot l'esforç que ha fet en els últims anys, en els darrers anys, ha portat gent de fora, que són molt vàlides, ha guanyat pes en aquest sentit, ajudant a la gent a que es formi encara més, però crec que estem en una època de recessió, com està tot el país, i crec igualment que podem perdre tot el que s'ha guanyat. És a dir, fins ara estem fent passos endavant i ens podem equiparar a qualsevol altre centre de recerca d'alta standing del nostre país i inclús d'Europa. I tenim uns lligams molt forts entre institucions diferents que potencia aquesta recerca d'excel·lència que durant anys s'ha intentat potenciar. Ara estem en un moment que podem perdre-ho tot i tirar endarrere tot el que s'ha aconseguit, perquè aquesta gent jove que hi ha a la foto, molta d'aquesta gent jove no té cap seguretat, no té cap beca, no té cap contracte i no té res. Això és una cosa per mi bàsica, el no tirar endarrere. Podem quedar-nos estancats? Perfecte. Som molt llestos, traurem més fons d'on sigui per poder tirar endavant. Però el que no podem fer en aquests moments o intentar fer és fer un pas endarrere. Això des del meu punt de vista és crucial. Moltes gràcies.